que recordar a les persones que han passat, en aquest cas, a part de la seva vida a la Torre de Claramunt, era important pel poble, per la comarca també m'atreveixo a afegir, i a la família també, a la família que avui viu en aquesta casa, també per haver-me fet saber que es feia aquest acte, que era important ser-hi i que us vull agrair que us pugui acompanyar. Jo el que voldria dir de Lluís Maria Xirinacs és l'esperit que n'he rebut a casa d'aquesta persona. Ha explicat, sobretot en boca del meu pare, que sempre li agrada seguir l'actualitat, però també conèixer la història, i que sempre ens ha volgut explicar aquelles persones que generen canvis i que generen oportunitats idealistes a vegades en un país. Jo voldria reivindicar la figura de Lluís Maria Xirinacs militant en el pacifisme, militant en l'independentisme, en aquesta concepció de país lliure, de drets i llibertats dels països catalans. Però també aquesta persona militant en la justícia social, que no va parar a través de l'acció de la seva vida humil i dedicada als altres, com bé destacava, des de la Fundació Randa, aquesta lluita que crec que és indestriable, de la lluita nacional i la lluita per la justícia social. Crec que ell anava a les arrels realment cristianes i potser per això tenia els seus estira i arronses també amb les estructures, en aquest cas de l'Església, però les estructures també del país. Abans ho comentàvem aquí amb una persona de la Fundació també, que potser una de les paraules que el podria definir és que era incòmode. Era una persona volgudament incòmoda. Una persona que posava sobre debat aquelles coses que a vegades com a societat ens volem posar una bena als ulls i volem amagar. Per tant, jo reivindico aquesta figura volgudament incòmoda, per inconformista i per idealista en les seves accions, en la seva pròpia vida, doncs que hi hagi molts més Lluís Maria Xirinacs en el món, que hi hagi molts més Lluís Maria Xirinacs en el nostre país lluitant per un país de drets i llibertats que estic convençuda que aconseguirem. Moltíssimes gràcies per convidar-me i moltíssimes gràcies per ser aquí.